Com deia, observant la gènesi dels privilegis econòmics, que evidentment són molt importants i més avui, vàrem concloure que calia també destacar altres privilegis i per això formulàvem la proposta d'una església alliberada dels privilegis civils. Parlant de gènesi, recordem que els privilegis de l'església es fonamenten bàsicament en els acords que l'estat espanyol i la Santa Seu van fer l'any 1976 i 1979, el 76 un acord, el 79 4, derivats o que venien a substituir pràcticament el concordat de 1953 de l'època nacional catolicista. Aquests 5 acords perpetuen, de fet, en gran part, el model confessional de l'Estat, malgrat la aconfessionalitat que proclama l'article 16 de la Constitució espanyola, i tenen una naturalesa, una natura jurídica de tractat internacional. Què vol dir això? És important. Aquesta natura situa els acords en un rang infraconstitucional. De fet, si anessin contra la Constitució es podrien denunciar, com ja explicaré, però supralegal, és a dir, no hi ha cap llei interna, cap llei acordada pel Parlament, pel Congrés i pel Senat, és a dir, per l'òrgan legislatiu espanyol, que pugui anar contra els acords mentre siguin vàlids. Recordem, per exemple, que tant els jueus com els islamistes com els protestants tenen acords amb l'estat espanyol, però són acords aprovats en virtut d'una llei i per tant poden ser modificats per l'òrgan legislatiu. Això també ens portaria a dir que és molt més, diguem-ne, democràtic, entre cometes, i ara no entro dintre de l'existència d'una determinada democràcia, és molt més democràtic de totes maneres que hi hagi normes que estiguin regulades pels representants, si voleu també entre cometes, dels ciutadans, o ja ni pels representants dels ciutadans. I a més d'això, si anem al contingut dels acords, i per això doncs l'associació deia de renúncia a qualsevol tipus de privilegi civil, hem de recordar, per exemple, n'hi ha alguns que no tenen importància, però per exemple el d'ensenyament, doncs quan obliga que la disciplina de religió o assignatura de religió sigui obligatòria, de religió catòlica, sigui obligatòria a primària i a secundària en tots els centres oficials. Vam promocionar i editar un llibre escrit per Santiago Castellà, que és professor de la Rovira i Virgili, doctor en dret internacional, i és un llibre que realment jo el citàvem en la presentació de la proposta, i val la pena llegir la síntesi que figura a la contraportada, que us llegeixo. L'autor analitza en quina mesura les contradiccions amb el model confessional preconitzat per la Constitució que presenten aquests acords són un impediment per la construcció d'una societat laica on la pluralitat religiosa i de creences, com a màxima expressió de la dignitat humana, articuli la convivència en l'espai públic. Bé, en definitiva, el tracte amb l'Església Catòlica és discriminatori, no respecta la llibertat religiosa, ciutadans que no tenen la sensibilitat de l'Església Catòlica es veuen obligats a finançar-la, etc. Existeix la via del recurs d'empara o d'inconstitucionalitat. El mateix Castellà ja ho havia anunciat al començament, els acords no poden violar la Constitució. Evidentment, si hi ha una vulneració del dret a la igualtat, si hi ha una discriminació, etc., és obvi que es pot arribar al Constitucional, probablement inclús al Tribunal Europeu de Drets Humans. Recordem el fet del crucifix a Itàlia, que va arribar doncs, al Tribunal Europeu perquè als centres públics hi havia la imatge. Un altre camí seria la denúncia dels acords, evidentment denúncia que només poden fer o bé l'Estat o bé la Santa Seu, però que evidentment potser amb una certa pressió doncs, es podria arribar a lograr. Dins la ponència l'Estatut Jurídic de l'Església enmig de la societat civil constitucional i laica es demanava que durant el segle XXI l'Església hauria de renunciar a tots els privilegis de què gaudeix
i això comportava que l'Església i les seves comunitats, associacions i fundacions tinguessin el mateix tracte donat a les persones jurídiques sense afany de lucre. Gràcies, res més.